Hola amics i amigues, som el David Siscar i el Miquel Albert Soler del Missatge i us portem avui un missatge de Nadal perquè estem en aquest temps que quan vas pel carrer trobes tot molt decorat, molt il·luminat, molt animat, alguns llocs amb música. Materialment està tot molt animat, però espiritualment hi ha com una mena de desert. Estem en un desert espiritual perquè hi ha moltes persones que el Nadal no significa res per elles. I aquí és on volem enllaçar amb aquesta crida que feia Joan Baptista, que podeu trobar a l'Evangeli de Lluc, capítol 3, versets del 4 al 6, on cita la profecia d'Isaïes, Joan Baptista, que és aquell que crida en el desert i que convida a aplanar els camins pel Senyor. I sí, perquè realment el Nadal convida a fer camins, a obrir camins. Fixeu-vos, en el primer Nadal de la història, els primers que comencen a fer camí són Josep i Maria. Ells es posen en camí cap a Betlem perquè hi havia un ordre per apuntar-se a un cens. Ells van cap allà i resulta que Jesús neix mentre ells estaven a Betlem. Com que hi havia molta gentada per fer el mateix, apuntar-se en aquest cens, tot estava ple. Per tant, només troben lloc amb una establia. Allà neix Jesús. Hi ha més persones que fan camí durant el Nadal, durant el primer Nadal, i són els pastors que van a adorar a Jesús. Ells han rebut l'avís de l'àngel i han anat a veure Jesús també per conèixer el seu Salvador. I encara un altre camí, els mags o savis d'Orient. Ells eren coneixedors de les profecies que hi havia escrites al voltant del naixement del Messies. I aquest estel que ells sabien que havia de predir com a senyal aquest naixement, el van veure. I ells també es posen en camí. Es posen a seguir l'estel i pel camí troben d'altres que fan el mateix. S'agrupen, s'ajunten i arriben tots junts a Betlem. Ells també s'han posat en camí. Aquests són els camins del primer Nadal, però aquests camins també ens poden inspirar pels nostres Nadals actuals, pel nostre Nadal d'enguany i tots els que hagin de venir. Nosaltres podem fer camí, podem ajuntar-nos també amb altres persones, com feien els mags o els savis d'Orient. Podem també buscar la manera d'adorar Jesús, que és una pràctica molt poc freqüent entre nosaltres, els cristians. Sí que hi ha grups que fomenten molt l'adoració, però no és una pràctica majoritària entre les persones cristianes de Catalunya. Hi ha altres maneres de fer camí, camins més personals, però convé plantejar-se com són els nostres camins. Per això caldria que ens preguntéssim què fem nosaltres per Nadal? Quin camí volem seguir en realitat? Quin camí volem aplanar? Quin camí volem obrir? Estem passius? Estem actius? Veiem com els savis d'Orient, els pastors, tots es posen en camí, no resten passius, van cap a l'establia, van cap a Jesús. Nosaltres què fem? Preguntem-nos-ho, pensem-hi i sempre podem canviar, perquè en el canvi està l'evolució. Doncs això és tot. Us desitgem un molt bon Nadal i que passeu molt bones festes també, que siguin molt profitoses, també espiritualment. I tant, això. Doncs que vagi molt bé i fins la propera. Adéu-siau.